Sí, sí. Guanyarà tot. Dos millor, però una pressió si es fa sempre. A més, l'Ebodi quan la Quan treguis, Ramon. l'Ebodi... Vale, soc tu. Jo 5 els faig en 2 minuts, 6 no. A més, l'Ebodi fa... L'Ebodi és un puto crac, però 5 Vaig fer 6, amb la baqueta de fusta, A mi em van faltar 5 segons per fer els 3 en un minut, però amb baqueta de fusta. M'agradaria veure si valents. No, jo vaig fer 3... Sí, però vull dir que n'hi ha pocs amb baqueta de fusta. Fusta es trenca. S'ha de fer sense... Déu-n'hi-do per ser un punt de cabres amb aquesta baqueta. Yo sí, o sea, a mí me digo nadador contra dona voy. Que te cabe la dona. Carrer contra dona. Que te cabe la que sigui una dona contra dona. Dos ciutats. Ah, pues Guarda!